Hola, nenes i nens de la classe de les maraques. La Maria José i jo us enyorem molt i molt i us enviem un petó ben fort. I sabeu una cosa? Volem jugar amb vosaltres, ens agrada molt. Us engresqueu? Segur que sí. Vinga, anem a jugar. Us en recordeu del joc dels sons dels animals? Posem les orelles d'elefant, escoltem els sons dels animals i endevinem quin animal és. A la 1, a les 2, a les 3... Preparats? Llestos? Ja! És un gall! He fet trampa, Us he posat una cresta! Tornem a escoltar. Una vaca! Que us agraden molt les vaques! Tornem a escoltar. Una ovella. Aquesta era una mica més difícil. Tornem a escoltar. És un gos! Era ben fàcil, aquesta, perquè molts en teniu a casa. Un gat! Que us agrada molt, els gats! A mi m'ha agradat molt jugar amb vosaltres. I vosaltres us ho heu passat bé? Ja m'ho direu. Envieu-me missatges i vídeos per poder veure'ls. Un petó ben fort i fins a la propera. I recordeu que la Bruna es queda a casa. Adeu!